40 segons! Aviam. 30. Baixem la música, sisplau, David. David, ens concentrem. 30 segons. Que no, que són 15. 15! Farem la compta enrere. 5, 4, 3, 2, 1, som-hi! Som la capital del Vallès Occidental, l'oriental i de tot Catalunya, Sabater! Vamos! I endavant! Hola, bon dia! Bon dia! Que gaudiu d'aquests 5 quilòmetres! Hola, Lluís, bon dia! Bon dia! Hola! Endavant, passeu! Bon dia, bé. I que no falti de res, Que no falti de res. Doncs impressionant aquesta filera de participants. Moltes gràcies per participar avui amb nosaltres, per col·laborar en aquesta important cursa. Benvinguts, moltes gràcies. Endavant amb la passejada d'aquests 5 quilòmetres. Esperem que gaudiu aquests 5 quilòmetres contra el Kansas. Xino-xano, això anar fent i anar fent la xerradeta,